Seria més feliç si tots fóssim amics. Jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria més feliç si tots fóssim amics. Jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria molt millor si no tinguéssim por. Si sense demanar perdó poguéssim ser com Contrada del Vendrell. El seu nom complet era Pau Carles Salvador Casals i de Filló. Era fill de pare català i de mare de Puerto Rico. El pare de Pau Casals també tocava l'orgue i el piano. A Pau Casals li agradava molt escoltar-lo. Des de molt petit va mostrar una gran sensibilitat per escoltar. El pare de Pau Casals li va construir un instrument. Aquest instrument el deia carbasseta, perquè estava fet amb una carbassa buida. Tenia una corda. Quan sentia els ocells, s'imaginava que eren instruments de corda ferrada. Quan era petit, va dir que volia tocar violoncel·lo. Quan va fer els 11 anys, va anar a viure a Barcelona. I més tard,
completar els seus estudis a Madrid. Pau Casals, després d'acabar l'escola i d'estudiar, va acabar sent un gran músic important i molt famós. Sempre començava els seus concerts amb la cançó del cant dels ocells. Una de les seves composicions més importants va ser l'himne de les Nacions Unides, coneguda com l'himne de la Pau. El cant de Pau Casals és l'himne més internacional de Catalunya. Pau Casals va dir: la música, aquest meravellós llenguatge universal, hauria de ser font de comunicació entre els homes. Va ser un dels millors violoncel·listes del segle XX. Va fundar a Barcelona una orquestra que duia el seu nom. Per culpa de la Guerra Civil, va tenir que marxar a l'estranger. Sempre va defensar la pau i la llibertat. Va ser un director d'orquestra molt important. Va escriure sinfonies molt importants. També va fer el professor de música de l'ús. Com a violoncel·lista va portar canvis innovadors en l'execució del violoncel, que va convertir en un gran instrument solista. També va dir: les úniques armes de que disposo són la batuta i el violoncel. També va dir: el meu violoncel és el meu millor amic, el més estimat amic. Pau Casals va ser sempre un artista completíssim. Durant la seva vida va demostrar tenir una forta disciplina i una gran dedicació musical. Tenia 96 anys i estava a Sant Joan de Porto. Pau Casals va ser la primera de la defensa de la pau, amb una seva llibertat i dret humà. A Pau Casals li van donar la medalla de la pau de la ONU i va ser nominat Premi Nobel de la Pau. És la frase inicial i que millor identifica el discurs que va fer Pau Casals a les Nacions Unides el 24 d'octubre de 1971 amb motiu de l'estrena de l'himne a les Nacions Unides. Va dir: la meva contribució en el poble del món pot ser que és de menys, però hauré donat tot el que puc per aconseguir una idea, un ideal que considero sagrat. Cada segon que vivim és un moment nou i únic de l'univers, un moment que mai tornarà. I ara els alumnes de cinquè. Thank you.
Déu, un fort aplaudiment.